Bé, bona tarda a tots. Si volen anar seient, i jo començo. Bé, doncs això, bona tarda a tots. Gràcies per haver vingut. La conferència dura unes 7 hores i mitja. No sé si teniu temps disponible aquesta tarda. Imagineu que un hospital amb 6 segles d'història en una hora és com impossible explicar-ho. O sigui que jo m'imagino, com sou tots joves i teniu temps lliure, no? Doncs podem allargar. Bueno, un molt bon amic meu que aquí present m'ha dit com a mínim has de parlar 3/4 d'hora per segle, amb la qual cosa imagineu el que ens espera per endavant, d'acord? Doncs jo excuso el doctor Manel Sanz, que alguns coneixereu, imagino. El doctor Manel Sanz és un metge cirurgià jubilat a Bellvitge, doncs, amb un gran pes específic a la història de la medicina de la nostra ciutat, que és qui s'encarrega d'organitzar aquestes conferències i a qui jo personalment li agraeixo, doncs, que hagi comptat amb mi un any més per oferir una de les meves, de les que jo dic, de les meves conferències mèdic-culturals, d'acord? I no sabem exactament la raó, desitgem que no li hagi passat res preocupant al doctor Sanz, i com no ve, doncs, per deferència a tots els que heu vingut, doncs hem de començar la conferència, a més tenint en compte la durada que us he compartit que té, la qual cosa necessitareu que comenci com que ja, no? Doncs la meva conferència, com heu vist titulada, no? Versa sobre tota la història del meu estimat i de molta gent hospital de la Santa Creu i Sant Pau. És possible, si algú abans de venir aquí o us van comentar alguna cosa, és possible que algú us poguéssiu preguntar, doncs, Sembla clar, doncs, que té tot el sentit, no? Fer una conferència sobre la història d'un hospital amb uns quants segles d'història, no? Però els que algun dels que esteu aquí, uns quants que em coneixeu, doncs sabreu perfectament, doncs, la meva implicació directa amb l'hospital, i els que no em coneixeu, doncs, també, doncs, us reconeixeré un dels motius pels quals, doncs, he muntat aquesta conferència. Una de les raons que podríem citar com a raó d'aquesta conferència és el fet de que el passat mes de desembre del 2023 es va celebrar el centenari de la mort de l'arquitecte Lluís Domènech i Montaner, que, com tots sabeu, va ser l'arquitecte príncep de la construcció de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Però més enllà d'aquesta raó, diguem-ne, històrica, doncs, que ens ve de prop, no? Coneixent l'arquitecte, doncs hi ha una altra raó, i és que un servidor, doncs, als anys 90, juntament amb la meva dona, a qui vaig conèixer a l'hospital, doncs em vaig formar com a especialista en medicina interna a Sant Pau. I com sempre passa al llarg dels anys, una de les nostres filles, la gran, la Judit, també forma part de la història de l'hospital, doncs, perquè ella es va formar en un dels anys, concretament el 2020, de la unitat docent de Sant Pau, i actualment ara la tenim una mica lluny, la tenim a Galícia estudiant o formant-se com a pediatra. I arrel de tot això, doncs, alguns que ens coneixeu, que em coneixeu, sabeu, uns altres, doncs, ho sabreu avui mateix, doncs, a més de la medicina interna, doncs, que m'agrada moltíssim i és per dir d'alguna forma la meva vocació, doncs, aquests últims anys m'he convertit en escriptor de novel·la històrica. Aquí he portat uns exemplars per si al final de la conferència algú, doncs, us el voleu endur cap a casa amb una finalitat benèfica. Al final de la conferència us explicaré en un minut 4 coses de la novel·la. Doncs vaig, el passat mes d'octubre vaig presentar al Saló d'Actes de Sant Pau, vaig presentar la meva segona novel·la històrica. Doncs anem a començar. Com heu vist el títol de la conferència, i clàssicament qualsevol cosa que llegiu sobre Sant Pau, doncs, llegireu o sentireu, doncs, que és un hospital amb 6 segles d'història. Déu-n'hi-do, no? Un hospital que té 600 anys
no és baladí, no? No és insignificant. Però jo us afegiré una dada, doncs, que és una primícia, que els que esteu aquí i els que em sentiu des de casa o des d'allà on sigueu, doncs jo us faré avui una primícia, perquè Sant Pau no té 6 segles d'història, sinó que té més de 6 segles d'història. En concret en té una mica més de 10 segles d'història. No? I d'on ve tot això? Doncs... com us insinuava abans, quan algú comença a llegir alguna dada, algun escrit sobre la història de l'hospital, hi ha un any que sembla com l'inici, no? I aquest any, que sempre es fa referència amb ell, és l'any 1401. 1401, que concretament va ser l'any on va començar la història de l'Hospital de la Santa Creu, que podríem dir que és com si fos l'embrió de Sant Pau. No? Però jo quan em documentava, sobretot de cara a l'escriptura de la novel·la, doncs vaig començar a buscar i a buscar i a buscar, perquè jo no acabava d'acord que sí que 1401 està molt lluny, no? I déu-n'hi-do d'història, no? Si des de 1401 fins al segle XXI en el que estem, doncs queda prou lluny. Però jo, que sóc, com molts internistes som inquiets, no ens conformem en segons quin diagnòstic, busquem més alternatives, doncs jo vaig començar a pensar, sí, tothom parla de 1401, però i si hi hagués algú previ? I si Sant Pau encara fos més, o sigui, el seu naixement hagués estat més llunyà? Doncs a partir d'aquí vaig consultar, que si alguns ho voleu fer i us frapa tot el que jo us pugui contagiar durant aquesta hora de conferència i de forma oberta a internet, teniu el que s'anomena el bloc històric de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, que al llarg d'uns quants anys han anat escrivint diversos articles els dos últims arxivers de l'Arxiu Històric de Sant Pau, on hi ha milers de dades, que sigui dit de pas i en lletra petita, a mi m'han anat de pel·lícula per escriure molts dels capítols. I ara arriba la primícia, no? Com us deia, sempre quan un llegeix, diu Sant Pau, sí, 1401, Hospital de la Santa Creu, i aquí comença la història. Doncs no, no. Sant Pau comença al segle X, i no hi ha un any concret, però hi ha un any que es va repetint en alguns documents, no? Que és l'any 970, aproximadament, d'acord? Llavors, aquest segle X, l'any 970, a la Barcelona d'aquell segle X, existia, normalment s'anomena Hospital d'en Guitart, perquè doncs, potser la nomenclatura és adient respecte al que estem parlant, no? Però ni de lluny era un hospital. Us heu d'imaginar un petit local on hi havia doncs, 2, 3, 4, 5 catres, 5 petits llits d'assistència a gent pobra, a gent indigent, a gent sense cap mena de recursos, a gent de beneficència. No? I se li va anomenar Hospital d'en Guitart perquè Guitart, que va ser el 5è vescomte de Barcelona, Guitart és qui, en fi, es va implicar i era una d'aquelles persones que, tot i ser un vescomte, doncs a ell no es quedava tranquil d'anar pel carrer i veure doncs, tanta indigència, tanta gent pobra, tanta gent necessitada, no? I ell va posar els recursos perquè comencés una petita història d'assistència a la gent necessitada de la ciutat de Barcelona. Si us hi fixeu, aquest Hospital d'en Guitart, si voleu ubicar una mica històricament i on el podríem ubicar actualment, estava ubicat, aquí us he posat una fotografia una mica antiga, està ubicat al carrer de la Freneria, que és un hospital que està, és un carrer que està molt a prop de la Catedral de Barcelona. De fet, això que us marco amb el punter, això seria la Catedral de Barcelona, dintre del que seria en aquella època del segle X, dintre de les muralles de la ciutat, i amb aquest punt blau, al final de la fletxa vermella,
aquí estaria aquest probable hospital d'en Guitart on comença la meva història. Llavors, passem a un any següent, us aniré compartint dates. Heu de confiar en mi en el sentit de que un hospital amb tantíssima història i amb tantíssimes dades històriques, anècdotes, fets, contratemps, tot el que us pugui venir al cap, doncs imagineu que és impossible, a totes és impossible reflectir-ho en una conferència en una hora, però jo he intentat doncs agafar el que pugui ser més, si no més impactant, com a mínim més important, i amb dates sobretot claus a la història de l'hospital. Doncs passem de l'any 970 a l'any 1047. Aquest hospital d'en Guitart, que ja us he explicat una mica perquè us l'imagineu mentalment, era un hospital que entra en decadència perquè, clar, atenia la gent indigent, necessitada, dintre de la màxima beneficència, però, en fi, el vescomte Guitart sí que li preocupava el tarannà del seu hospital, però tampoc era una de les seves prioritats, no? Llavors el suposat o anomenat Hospital d'en Guitart comença amb una certa decadència. La gent veu doncs que té a on anar, perquè en aquell moment a la Barcelona d'aquell segle X no hi havia lloc on et poguessin atendre o on et poguessin ajudar, doncs es presenta la necessitat de que sigui ampliat i sobretot restaurat. I això va ser possible gràcies a l'esposa de l'hospital del vescomte Guitart, que va ser Geriberga, un nom així peculiar, jo crec que ara no hi ha ningú que sigui així, no? Doncs gràcies a ella i al beneplàcit del comte de Barcelona, Ramon Berenguer I, que us recordeu tots aquests Ramon Berenguers de la història quan anaven tots a l'escola, no? Doncs el Ramon Berenguer I, que s'anomenava el Vell perquè era sobretot humil, savi, intuïtiu, per aquestes tres qualitats que sempre se li han donat, doncs es produeix un creixement petit, com podeu imaginar, doncs un creixement petit, però aquest petit creixement fa que canviï una mica de nom i a partir d'aquest any es comença a anomenar Casa Hospital de la Santa Creu i en honor a la patrona de Barcelona i de Santa Eulàlia, d'acord? Avancem a l'any 1131, llavors el net de Ramon Berenguer I, que era Ramon Berenguer III, hi ha un fet vital per ell, i és que ingressa, no se sap per què, us asseguro que ho he buscat, la raó mèdica, perquè com internista no estava jo intranquil buscant i rebuscant, no, documents, però jo no he trobat enlloc el motiu pel qual, també és veritat, any 1131, no? Doncs ingressa a la Casa Hospital de la Santa Creu i Santa Eulàlia. I un pensaria, i què ha de fer un comte de la seva importància, del seu nivell, no? Ingressant en un hospital on està la gent indigent, la gent pobra? Doncs resulta doncs, que, en fi, també havia quedat ell a la seva manera impactat quan passejava per la ciutat de Barcelona, i resulta que tot i tenir 7 fills, ell es va quedar vidu i se sentia sol. Un pensaria, si tens 7 fills, difícil serà que et sentis sol, no? Però era la seva realitat, no? Llavors ell ingressa, insisteixo, no us puc compartir la raó d'aquell ingrés, però probablement la meva sospita d'alguna cosa que he llegit que insinuava, doncs potser no va ser tant una malaltia com a tal, sinó el fet de que es va deixar, després de que es va quedar vidu, es va abandonar del tot, i doncs això va condicionar la necessitat de recolzament. I finalment el Ramon Berenguer III mor un 19 d'octubre d'aquell any de 1131.
important seria la implicació o la relació del Ramon Berenguer III amb la Casa Hospital de la Santa Creu i Santa Eulàlia, que un dels mosaics, que si coneixeu Sant Pau o si us apropeu a visitar el recinte modernista, cosa que qui no ho hagi fet no ho deixeu de fer abans d'una setmana perquè és absolutament meravellós, doncs un dels mosaics que rodegen un dels cantons del que s'anomena el pavelló de l'administració de Sant Pau, un dels mosaics reflecteix amb el moment amb el qual Ramon Berenguer III doncs, mor. Arribem a l'any 1229, doncs a l'any 1229 hi ha una persona important a la ciutat de Barcelona que era el canonge Joan Colom. Joan Colom era tresorer del rei Jaume I, en la qual cosa, doncs, a part del seu pes específic a l'Església, també el tenia a nivell de la realesa, no? Doncs el canonge Colom funda el seu propi hospital. Sembla com si la Casa Hospital de la Santa Creu i Santa Eulàlia no té massa vida per endavant i ell funda el seu hospital. Aquí teniu una escenificació propera al lloc, al barri del Raval, força a prop de l'Hospital de la Santa Creu i Santa Eulàlia. Això és Barcelona, com veieu, ha crescut, estem amb el segle XIII, Barcelona ha crescut, les muralles es mantenen i a l'any 1236 té lloc, perquè això doncs s'anirà repetint al llarg de diversos moments de la història de Sant Pau, aquell dit de la unió fa la força, no? Doncs millor tu tens problemes, jo tinc problemes, però si ens ajuntem igual ens en sortim els dos alhora, no? Llavors aquest any 1236 té lloc la fusió de la Casa Hospital de la Santa Creu i Santa Eulàlia amb l'Hospital del Canonge Colom amb aquesta imatge que veieu. Arriba l'any 1372 i aquella unificació d'aquells dos petitets hospitals, no? Doncs, agafen un únic nom que ja, doncs, perquè tenia més pes específic, també era, aportava més espai, no? Agafa el nom d'Hospital del Canonge Colom. En aquell moment doncs ja no eren dos, tres, quatre, cinc llits per atendre gent de beneficència, gent indigent, gent pobra, gent necessitada, sinó que ja té 31 llits. Amb els temps que corren això és molt poca cosa, no? Però en aquella època 31 llits era una gran alternativa, no? I tenia una peculiaritat, doncs que aquests 31 llits eren 30 molt senzills, us podeu imaginar amb aquesta imatge de l'Hospital de la Santa Creu, això serà posterior, però per fer una petita il·lustració, doncs hi havien de 30 senzills i un, he posat entre cometes, de luxós. I quina raó tenia aquest luxós? Doncs aquest luxós era un llit que estava separat de la resta per unes petites bancades de fusta i en aquest llit, diguem-ne luxós, perquè tenia molt més acondicionants per trobar-se més a gust, doncs era el que ocupava, doncs, si per exemple venia el bisbe de Barcelona a passar la nit a l'hospital, per la raó que fos, o alguna persona doncs, de nivell tipus comte, vescomte i de més, no? I us he posat aquí un text d'un document que vaig trobar, doncs, que algú va escriure l'inventari d'aquest hospital del canonge Colom, i fixeu-vos que es componia, com veieu, d'una senzilla clausura delimitada per tanques de fusta, una capella, un celler, un segon pati, perquè cadascun dels dos hospitals previs, cadascú tenia el seu pati, però després ja s'ajunten i això converteixen en dos patis, un rebost, una cuina, un estable i cambres pel personal i servei de l'hospital. Arribem a l'any, teòricament, on tothom posa l'inici de Sant Pau, que jo no dic que no es pugui posar, però jo, la meva recerca m'ha permès doncs, tirar més temps enrere, no? I arribem a l'any 1401 i en aquell any, doncs, per descomptat, no teníem ni Bellvitge, ni l'Hospital del Mar, ni Vall d'Hebron, ni l'Esperança, ni qualsevol hospital que us pugui venir al cap, sinó que en aquell any 1401 Barcelona té 6 petits hospitals. I
I aquests 6 petits hospitals depenen de diferents entitats, no? Tenim l'Hospital del Canonge Colom i el que s'anomenava l'Hospital d'en Vilà, que depenien del capítol catedralici, és a dir, anaven dirigits i administrats per l'Església, a l'Hospital del Marcús i l'Hospital d'en Desvilà, que depenien del Consell de Cent, que actualment seria l'equivalent a l'Ajuntament, i després hi havia altres dos que anaven pel seu compte, però que també feien la seva aportació sanitària, que eren l'Hospital de Sant Llàtzer, que depenia del Bisbat, i l'Hospital dels Peregrins, que depenia del Monestir de Santa Anna. Però clar, aquests 6 petits hospitals, a diferència dels altres dos que us he explicat i que s'ajunten per fer força entre els dos, aquests cadascú anava pel seu compte, cadascú anava pel seu aire. Això va condicionar doncs, que tots ells s'anaven trobant cada vegada més dificultats econòmiques, i penseu que el manteniment de tots i cadascú, encara que poguessin ser administrats per l'Església, pel Consell de Cent, per altres entitats, pels bisbat, com us explicava, doncs el manteniment o el gran suport que tots tenien depenia d'almoines, és a dir, depenia de la caritat de la gent, no depenia de subvencions, no? Ara et truco a la Generalitat i em dones tants diners, no, sinó depenia de la caritat de la ciutadania, no? Llavors, hi ha una data, jo us diria, de les 3 o 4 més importants de tota la història de Sant Pau, que és el 15 de març de 1401, en el qual l'Església, el capítol catedralici i el Consell de Cent, l'Ajuntament, perquè m'enteneu, acorden construir un hospital de nou per sobretot millorar l'administració i la gestió de les rendes en benefici, seguia sent aquesta la història, en benefici de la gent pobra. I aquest hospital nou que resulta de la unificació dels 6 és l'Hospital de la Santa Creu, que actualment, doncs, si heu visitat doncs, el barri gòtic, el barri del Raval, doncs, és on està ubicada actualment la Biblioteca Nacional de Catalunya. I aquest any 1401, també els que teniu relació amb Sant Pau, això us serà familiar, no? El que és la Mia, els que no veniu de Sant Pau ni coneixeu massa del seu hospital, la Mia, la molt il·lustre administració, va ser una entitat que va néixer aquest 1401 i que actualment encara existeix, i la seva funció fonamental era la d'administrar l'hospital, perquè necessitaven que aquests 6 hospitals que es reuneixen en un de sol hi hagués algú que prengués les mateixes decisions i que l'administrés unes persones concretes. Doncs la missió d'aquest grup de persones, que eren 4, 2 eren canonges i depenien de l'Església, i els altres 2 eren ciutadans seglars que depenien del Consell de Cent. La seva missió, com us deia, era administrar l'hospital i servir pobres i pelegrins. Això és un text literal del pensament, no? De la Mia. Doncs, veieu aquí, servir els pobres i els pelegrins segons la caritat cristiana. És a dir, que aquí, com podeu intuir, ni que sigui per la lingüística, no? Doncs, aquí tenia més pes específic l'Església que no el Consell de Cent. Com us deia, la molt il·lustre administració que neix al 1401 també existeix actualment, i des de l'any 1997 la Mia segueix tenint 2 canonges, 2 ciutadans seglars que depenen de l'Ajuntament i dues persones que depenen de la Generalitat. És a dir, que ara els membres de la Mia actualment que es reuneixen a l'hospital i encara segueixen prenent les seves decisions en relació al que els hi pertoca, doncs són aquestes 6 persones que es reuneixen. Llavors, l'Hospital de la Santa Creu, no? va creixent, va aguantant-se com bonament pot, perquè un continu que jo he anat llegint a mesura que anava documentant-me de tots els anys a la història de l'hospital, hi han davallades brusques, com petites ressuscitacions, torna a caure, és a dir, que ha estat un continu de lluita constant, no? Però dintre de la lluita constant,
tota la gent que hi treballa i que depenen de l'hospital, doncs intenten fer el màxim per la gent necessitada. I a l'any 1435 comencen a acollir nens expòsits, nens abandonats, nens que els deixaven a la porta de l'hospital, que la major part de les vegades no estaven identificats. En algun cas puntual, hi ha un article d'aquest del blog de Sant Pau que us explicava, hi ha un article molt, molt curiós i jo us diria bastant frapant quan explica la realitat de tots aquests nens expòsits, en el sentit de quan eren identificats o arribaven identificats o de la forma com arribaven, podies intuir pel tipus de roba que poguessin portar a sobre, podies intuir si venien de gent molt, molt senzilla o bé fins i tot de gent econòmicament no, sense problemes. No? Saltem uns quants anys, a l'any 1638, té lloc, i això ho descriu una persona doncs, que tenia molta relació amb el Consell de Cent, que era el Miquel Parets, que jo també aprofito per explicar tota la seva història en un dels capítols de la novel·la, doncs passa lo que no està escrito, però ell reflecteix, fa un escrit, descrivint una mica el que va passar a l'Hospital de Santa Creu el 4 de maig de 1638, que per un accident té lloc un incendi en una de les sales de l'hospital, que era la sala que s'anomenava de Sant Roc, i afortunadament d'aquell incendi només va morir una dona, però el neguit que van passar ni us el podeu imaginar, perquè la sala de Sant Roc, sobretot el sostre, que és el que es va cremar, i l'única forma que van aconseguir per contenir l'incendi va ser doncs, fer avall, provocar la caiguda del sostre, perquè si no, en fi, de fet, es va mobilitzar tot el barri, cadascú amb cubells d'aigua, amb el que bonament podien, però no va haver-hi forma d'aconseguir apagar el foc. No? Doncs el neguit que es va produir quan es va veure aquest incendi era que la sala que hi havia a prop d'aquesta sala de Sant Roc, que és la que es va incendiar, és on estaven tots els nadons amb petites cunetes i de més, i bueno, això va ser un moment força complicat. Arribem a l'any 1651. A l'any 1651 és un any especialment crític des del punt de vista de salut a la nostra ciutat de Barcelona, perquè en fi, és envaïda, semblava, no queda clar l'origen, però sembla que d'un vaixell que venia de València, doncs es provoca una autèntica epidèmia de pesta bubònica, fins a tal punt que arriben a morir quasi 60.000 persones a Barcelona, a Catalunya, i 13.000 a Barcelona. I amb aquesta pesta bubònica que es va desenvolupar a Barcelona també es va estendre i va afectar tota Europa, i una de les persones que, entre dels coneguts o famosos que van morir per aquesta pesta bubònica, era un dels tres fills de Shakespeare. Doncs, a Londres, doncs, la pesta bubònica encara va ser força més doncs, agressiva amb la salut de molta gent. I amb la necessitat de limitar, afortunadament aquesta malaltia no la tenim actualment, no? Però en aquell moment doncs, morien la meitat dels familiars, no és que fos com un Covid, no? Però era una cosa similar, i en fi, hi havia una necessitat imperiosa de aïllar totes les persones que estaven malaltes, i si algú us arriba a la vista, doncs amb aquesta imatge que us poso a la part inferior esquerra de la diapositiva, doncs es van crear uns, el que s'anomenaven uns llatzerets, lazaretos en castellà, que eren petits o més grans edificis on reunien allà a tots els malalts, i imagineu la mortalitat que hi havia en aquests llatzerets. Alguns els van col·locar, o la majoria, amb bon criteri, per fora de les muralles de la ciutat, però algun estava fins i tot dintre. La qual cosa, doncs, això tampoc va ajudar a contenir, no?, l'epidèmia. Arribem a una data també
si no clau bastant important a la història de l'hospital, que és el 24 de gener de 1680, en la qual alguns metges i personal sanitari il·luminats, però em refereixo a il·luminats amb bon seny, no amb problemes de salut mental, van tenir la idea o es van adonar d'un problema que ara és vital a tots els hospitals i que ens hi trobem tots, i són tots aquells malalts que es recuperen durant l'ingrés hospitalari d'una malaltia aguda, però que ni estan per estar a l'hospital ni tampoc estan per anar a casa. En la qual cosa feia falta un intermig, no? I aquest intermig és el que ara fan aquesta funció, el que anomenem ara centres sociosanitaris, i és el que anomenem unitats de convalescència. Alguns dels treballadors de Sant Pau van veure aquesta necessitat i tot i que no tenien recursos, sí que tenien la ment per fer-la servir i prendre bones decisions i tenir bones idees. Llavors van inaugurar la casa de convalescència de l'Hospital de la Santa Creu, i en aquell moment, això tampoc he trobat l'explicació, es va fer aquesta inauguració aquest dia de gener de 1680 sota l'advocació de Sant Pau. I arribem a l'any 1706 i, en fi, Barcelona creix, els malalts creixen, la beneficència, la pobresa, la indigència continua, i això fa que el Santa Creu, aquí teniu una imatge, us podeu imaginar més o menys com era, veient aquesta imatge, estava absolutament massificat fins a tal punt que en molts llits havia de col·locar dos malalts. Suposo que del mateix sexe, no? Però havien de col·locar dos malalts a cada llit, no? Aquí, si us imagineu una mica la escenografia, veieu que a banda i banda d'un passadís central hi ha dues fileres de llits. Hi ha una primera filera i una segona. És a dir, en fi, allà aprofiten l'espai, no? Arribem a l'any 1802, ja vaig avançant, no us angoixeu que acabarem en una hora. Arribem a l'any 1802. L'any 1802 té un fet molt curiós i, si em permeteu, molt divertit, perquè també alguns dels administradors de la Santa Creu organitzen el que s'anomena la rifa dels porcs de Sant Anton. I això, fan aquesta rifa al pati de l'hospital, de l'Hospital de la Santa Creu. I la funció bàsica d'això era recaptar fons, sobretot per les necessitats generals de l'hospital, però sobretot per la lactància i la criança de nens expòsits, perquè cada vegada en tenien més. Llavors, en què consistia això? Tal qual us podeu imaginar. Hi havia alguna persona que feia donació de tres porcs, però tres porcs, porcs, dels més grossos dels grossos. Llavors, algun dels administradors de l'hospital anaven amb els tres porcs ensenyant-los per barri i fins on podien, i la gent anava comprant el seu bolet, no? Es feia la rifa al pati de l'hospital, i després els números que en sortien guanyadors, la gent s'emportava el seu porc sencer cap a casa. I de forma curiosa, aquí us he posat un text així documentat, no sé si recordo que era de La Vanguardia, els premiats acudiran amb els seus bitllets a la sala de la molt il·lustre administració del mateix hospital entre les 11 del matí i la 1 de la tarda, els dimarts i els divendres propers. O sigui, la cosa estava molt ben organitzada, com us podeu imaginar. Llavors arribem al segle XIX, ja estem apropant-nos a l'actualitat. Al segle XIX... Deixeu-me que agafi... Agafo aire. Al segle XIX hi ha una persona que és, busquem l'adjectiu que vulgueu, vital, clau, imprescindible, única, no? I aquesta persona és Pau Gil i Serra.
Pau Gili Serra neix a Barcelona, aquí teniu la seva escultura que si alguns o la majoria heu passat per Sant Pau, si us poseu davant del pavelló de l'administració, al centre de les dues escales d'accés, doncs hi ha aquesta escultura. Pau Gili Serra neix a Barcelona el 30 de desembre de 1816. Llavors, Pau Gili Serra era el tercer fill, d'11 en total, del Pere Gil Babot, que era un comerciant tarragoní que s'encarregava sobretot, es dedicava al comerç i començava a fer els primers anys de la seva joventut i després postcasament, doncs les seves entrades, diguem-ho així, amb la banca, no? I de Josefa Serra Cabanyes, que era nascuda a Barcelona, que va ser batejada a Santa Maria del Mar i, en fi, era el que podíem dir ara una mestressa de casa. I una de les activitats que el pare de Pau Gili Serra s'hi dedicava era el comerç del vi. Amb els diners que guanyava era molt viu i tenia molta capacitat comercial per guanyar molts diners, i algun d'aquests diners els utilitzava per comprar vaixells. Fins i tot és conegut un viatge que ell va organitzar amb alguns dels seus vaixells des de Mallorca fins a Sant Petersburg, fins a Rússia, no? amb un vi blanc molt típic, amb el que es va fer d'or, des de Mallorca fins a Sant Petersburg, un vi blanc mallorquí que es diu Alfaflor o alguna cosa així, que jo no controlo massa, i amb això doncs ell anava progressant econòmicament. Llavors, per no explicar-vos tota la vida de Pau Gili Serra, perquè és llunyana i complexa, doncs hi ha una data important a la història de Sant Pau, que és Pau Gili Serra, als 18 anys, era el tercer dels 11 fills, com us deia, dels seus pares, i ell, sota consell del seu pare, perquè el seu germà gran havia fet el mateix, el seu pare li suggereix, amb ell no li importa, i se'n va cap a París, i llavors viu quasi tota la vida a París, fa algun viatge de retorn a Barcelona quan els seus pares agafen alguna malaltia, però ell viu bàsicament sempre a París. Llavors, tot això us ho explico perquè un 17 de setembre de 1892, quan ell ja té 70 i pocs anys, doncs fa testament al Consolat d'Espanya a París, i aquí hi ha un fet important en relació a la història de Sant Pau, i és que aquest veieu aquí una còpia del seu testament hologràfic, és a dir, escrit a mà. Pau Gil parlava en castellà, no parlava en català, per això està escrit en castellà, però ell deia amb el seu testament, amb un dels apartats del testament, ell deia, fixeu-vos: feta la liquidació de la meva casa de banca, la beca en resulti es dividirà en dues parts. La primera es destinarà a la fundació d'un hospital civil que amb el nom de Sant Pau es construirà a la ciutat de Barcelona conforme a les instruccions que deixo escrites per separat. És a dir, ell va destinar d'uns bons guanys que va adquirir al llarg de molts anys, ell va destinar 3 milions de les antigues pessetes, però 3 milions de les antigues pessetes en 1892, déu-n'hi-do, seria molts, molts diners. I aquesta va ser doncs la seva decisió per aportar el que després seria el nostre estimat Sant Pau. Llavors, resulta doncs que el Pau Gili Serra fa aquest testament amb aquestes intencions, amb aquesta aportació econòmica, però ell es veu que amb 75 anys, a l'any 1892, és com si ara tingués 98. Llavors, no estava en prou condicions ni físiques ni intel·lectuals. Llavors, ell delega tots els seus desitjos o tot el que ell volia que es complís el seu testament, delega amb dos dels seus grans amics, que eren el Josep Ferrer i Vidal, que va ser, com si diguéssim, el primer president de la Cambra de Comerç, si us sona el senyor Gai de Montellà, que va ser fa pocs anys el president de la Cambra de Comerç, el senyor Gai de Montellà, perquè relacioneu una mica amb història de Sant Pau i persones actuals, és el retataranet de Josep Ferrer i Vidal.
i d'Edmundo Sivatte, doncs, ell delega Pau Gil amb el que s'anomena els seus marmessors testamentaris, albaceas en castellà, que són les persones amb les que ell delega la seva confiança perquè es compleixi tal qual el que ell va deixar escrit al seu testament. El 30 d'abril de 1896, a punt de fer els 80, Pau Gil mor a casa seva a París, a prop d'on veieu, amb aquest edifici, al Boulevard dels Caputxins número 6. I només comentar-vos una cosa curiosa però destacable de Pau Gil, si, com us he dit, ell parlava castellà, no? Si us apropeu i un dia torneu o visiteu el recinte modernista i en concret el pavelló de l'administració, doncs en una de les columnes hi ha aquest símbol que posa la dicha en la honradez. És a dir, doncs, era un dels lemes del Pau Gil, que tot i ser doncs, un banquer ric que viu a París i que doncs, no té cap mena de problema, ell va quedar solter, va morir solter, no es va casar, no va tenir fills, però era una mica la seva forma de vida. I dintre de tota la història de Sant Pau, hi ha milers d'anècdotes, però que no us les explicaré totes perquè llavors sí que estaré aquí 7 hores explicant-vos la història de Sant Pau. Però sí que hi ha una anècdota molt curiosa que alguns diuen que és llegenda, però gràcies a una fotografia se sap que no és llegenda, i és que exactament un 18 de desembre de 1889 hi ha un senyor que igual per William Frederick Cody no, igual no sabeu qui és, no? Doncs que ve, és aquest, que bueno, demana consulta a Sant Pau perquè li treguin un queixal. Ell es va passar un mes a Barcelona. Ara us esteu preguntant qui era William Frederick Cody. Pues William Frederick Cody era Buffalo Bill, això sí que us és famós, no? L'empresari caçador de bisontes i tot això, aquí el teniu, doncs ell va venir un mes a Barcelona i en el decurs d'aquest mes va tenir un mal de queixal horrorós i va anar al que serien les urgències de la Santa Creu a aquest 18 de desembre de 1889. Arribem al segle XX i de la mateixa forma que us deia que al segle XIX tenim el Pau Gil i Serra com a estandard de la història de l'hospital, al segle XX ja us podeu imaginar, no? Tenim a Lluís Domènech i Montaner, l'arquitecte de l'hospital, no? Llavors, sense explicar-vos molts detalls perquè hi ha tots els que us pugueu imaginar i més, hi ha una data també molt important, que és el 19 d'abril de 1901, en la qual, després de consultar d'altres arquitectes que no acaben de convèncer, que alguns de la Junta Administrativa del Santa Creu sí que els hi convenç, però no del tot, i que hi ha tot un, bueno, tots uns mesos que no hi ha qui es posi d'acord, finalment designen a Lluís Domènech i Montaner l'avantprojecte de construcció del nou hospital, que en breu ja s'anomenarà Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Llavors, Lluís Domènech i Montaner, no us imagineu que va presentar el seu avantprojecte de l'hospital amb no sé, un llibret de 150 o 200 fulles, en cuclillo i aquestes coses, sinó que ho va presentar tal qual veieu, amb aquesta capsa de fusta que es conserva a l'Arxiu Històric de Sant Pau, on hi ha aquests 7 volums. En cadascun d'aquests volums hi ha de tot. Hi ha plànols, hi ha pressupostos, hi ha totes les necessitats, o sigui, el donava pam, com a fet. Una mica us heu d'imaginar com a l'IKEA, no? Que et compres un armari i dius, Mare de Déu Santíssima, això com ho muntaré jo? Però clar, després agafa les instruccions, encara que siguin 149 passos, però l'acabes construint, pues, i t'ho diu pas per pas. Doncs Domènech i Montaner va fer algo similar. Hi ha una altra dada també molt important, que va ser abans d'ahir, però de l'any 1902, no? I és la col·locació, aquesta fotografia és real d'aquell moment, és l'única de la que es disposa, de la col·locació de la primera pedra del nou hospital de Sant Pau. Aquesta era una estructura, un inici de dibuix que Domènech i Montaner va aportar amb el seu avantprojecte,
i que sabeu alguna dada curiosa, no? Alguns que coneixeu Sant Pau o heu visitat Sant Pau, evidentment m'estic referint al recinte històric, al recinte modernista, no l'actual Hospital de Sant Pau, que és altra història, Doncs si ho recordeu, doncs és un conjunt de pavellons modernistes, no? I si us hi fixeu, el que és el disseny o la ubicació dels pavellons o l'orientació dels pavellons, veieu que està a 45 graus respecte a la resta de les cantonades que hi ha al voltant de Sant Pau. I això té una explicació, i Domènec Montaner ho explicava molt bé, i és que l'explicació era que es feia una mena d'aproximació de benefici sanitari, en el sentit de que si els pavellons estaven ubicats a 45 graus orientats cap al mar, la ventilació que venia des del mar cap a l'àrea de la muntanya del Guinardó on estava Sant Pau, doncs això facilitava i molt la ventilació dels pavellons. És a dir, no és que els construïssin amb aquesta orientació així, o perquè fos més bonic o perquè tingués millor aspecte, sinó aquesta era la raó. I sabeu també, doncs, que la idea inicial de Domènec i Montaner era, el que va presentar amb el seu avantprojecte, era la construcció de 48 pavellons. D'aquests 48 es va quedar la cosa en 27, i d'aquests 27, 10 es van poder aixecar amb els diners que va aportar el Pau Gil, i els altres 17, ja els diners del Pau Gil es van acabar, no? I els altres 17 es van construir amb el reforçament o l'ajuda d'alguns malalts que tenien pes específic important, alguns, no molts, la minoria, de familiars, de mecenes i també de l'aportació que va fer l'Hospital de la Santa Creu. I d'aquests 27, 16 eren modernistes, 12 els va construir o els va codirigir el Pau Gil, i els altres 4 ja van ser a posteriori amb el seu fill, que era Pere, Domènec i Roura, que va continuar la construcció de Sant Pau quan Domènec i Montaner 12 i Domènec i Roura els altres 4, que va continuar la construcció dels pavellons quan Lluís Domènec i Montaner va morir. Entre 1905 i 1910 té lloc, només en 5 anys, que sembla bastant de temps, però si veieu l'estructura del pavelló de l'administració, que és una autèntica meravella, doncs jo inclús pensaria que hagués pogut costar més, no? Doncs en el llarg d'aquests 5 anys es construeix el pavelló de l'administració. Inicialment no van calcular massa bé la necessitat del número de treballadors, perquè inicialment només van contractar 40, però clar, davant d'aquell volum i d'aquell edifici, doncs finalment va ser necessari doncs contractar al voltant de 250-240 treballadors que cada dia estaven allà, com veieu amb aquesta imatge. I aquesta és la meravella del pavelló de l'administració per dintre, no? I si us hi fixeu, allò que us comentava abans de en la dicha la honradez, aquí la teniu, hi ha diversos símbols. Si visiteu el recinte modernista, tots aquests símbols són diversos escuts de la història de l'hospital, que van anar canviant els escuts, i hi ha un altre que posa de 1905 i una altra part darrere surt el 1910, que són entre els dos anys amb els quals es construeixen l'hospital. Encara que no ho sembli, aquesta fotografia és d'octubre de 1912, aquest octubre de 1912 Sant Pau queda definitivament finalitzat. Aquí encara no hi havia cap malalta, no s'havia traslladat cap malalta des del Santa Creu fins a l'actual Sant Pau. Després hi ha una data també important, si la voleu fixar com a curiosa, i és que el 25 d'abril de 1913 és una data en la qual té lloc una tarda una reunió entre la Junta de Sant Pau i tots els administradors del Santa Creu, i és la data en la qual decideixen, i com ens direm, no? Doncs Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. El 30 de juny de 1916,
no? Té lloc el trasllat de les 6 primeres malaltes. La idea inicial de l'hospital, quan estan tots els pavellons construïts, era que tots els de la dreta fossin per homes i els de l'esquerra per dones. Després les necessitats no van anar per aquí. Però sí que les 6 primeres malaltes es van traslladar amb l'acompanyament de dues infermeres i una mena de carricotxe des de baix, des de l'Hospital de la Santa Creu fins a Sant Pau. I hi ha un inventari històric, que aquí el teniu, i llavors aquestes 6 malaltes, que jo imagino que no serien família vostra, són la Rita Bermúdez, la Emília Villa, la Teresa Santa Maria, la Maria Salvador, la Rosa Llagostera i la Concepció Ferris. Són les 6 malaltes. Les 3 primeres van ocupar els llits 2, 3 i 4. Cada llit era un camastre metàl·lic que la part davantera tenia un número i el nom de la malalta. Protecció de dades no massa en compte, no? Doncs, i les altres 3 ocupaven els llits 25, 26 i 27. És a dir, van ser les 6 primeres malaltes que van entrar a Sant Pau. I recordant novament la meva suggerència, si aneu a visitar Sant Pau, hi ha un dels pavellons que ara ja no estan utilitzats per assistència sanitària, com en el meu cas i algun dels que esteu aquí, doncs hi ha un pavelló que l'han escenificat per una mica imaginar com era aquell primer pavelló que s'anomenava de Sant Salvador. També és curiós, no sé si alguns coneixeu Sant Pau, però el pavelló d'intensius es diu Sant Salvador. També té curiositat, no?, el nom. Hi ha una altra data també, diguem, anecdòtica curiosa. Doncs el 10 de juny de 1926, doncs Antoni Gaudí, que era alumne de Lluís Domènech i Montaner, no?, suposo que sabeu la història, és atropellat per un tramvia al carrer, llavors es deia la calle de las Cortes, ara és la Gran Via de les Corts Catalanes, cantonada Bailén, és on Gaudí va ser atropellat per un tramvia de la línia 30. De fet, ell va veure venir el tramvia, llavors en lloc d'avançar perquè el tramvia no l'atropellés, va fer marxa enrere, però no es va fixar que li venia un altre tramvia en direcció contrària. Llavors el va atropellar, va quedar molt mal ferit, amb una ferida molt sagnant al cap, al terra, anava amb un aspecte que la gent estava convençuda, no sé si sabeu aquesta història, no? La gent anava convençuda que era un indigent. D'entrada ningú es va apropar a atendre'l, tot i que era un avi gran amb un abric negre i sagnant com una mala cosa, tirat al terra i que l'havia atropellat un tramvia, no s'apropava ningú amb ell, i al final va ser un guàrdia civil de paisà que va obligar a un taxista a portar-lo a l'Hospital de Santa Creu, perquè la gent que d'entrada es va apropar a Gaudí, doncs van demanar ajuda a un altre taxista que passava a prop, però el taxista, ojo al dato, va dir: no em puc fer càrrec perquè aquest senyor m'embrutarà el seient del cotxe. Tela, Bueno, això és el que està escrit a la història. A les 11 hores d'ahir, però de 1930, no?, té lloc la inauguració de l'hospital pel rei Alfons XIII. Penseu que s'inaugura l'hospital, però l'hospital ja està funcionant des de 1916, però és el 1930 és quan es fa aquesta inauguració. Doncs el rei Alfons XIII, acompanyat del Pere Domènech i Roure, el fill de Domènech i Montaner, d'un dels membres més importants de la MIA, que té un nom molt curiós, que era el marquès de les Atalayuelas, un nom difícil de pronunciar, doncs fan una ruta turística per pavellons de medicina interna, per pavellons de cirurgia i per pavellons de ginecologia. En aquell moment, Sant Pau ja té 400 treballadors i 1.000 pacients, és a dir, això va increixent, aportant tot el seu recolzament a la ciutat. Arribem a juny del 1936, plena guerra civil. Aquell mes de juny, per ordre governamental, doncs Hospital de Santa Creu i Sant Pau deixa de dir-se d'aquesta manera i
coincidint amb els anys de la Guerra Civil Espanyola, s'anomena Hospital General de Catalunya. I aquell any 1936, ja en tres dies, que a mi em va impactar també quan vaig trobar aquest document, van haver-hi tres, en set minuts acabo, perquè estigueu tranquils. Ja en tres dies del mes de març de 1836, que van ser el 16, el 17 i el 18 de març de 1936, en el qual arriben a l'hospital, com a conseqüència de molts bombardejos, arriben a l'hospital un munt de ferits, i en aquells tres dies, que jo encara m'aturo i li he comentat a algun company de cirurgia del meu hospital a veure si ho veu factible i, en fi, posa uns ulls, però està descrit que així va ser, en aquells tres dies es van fer 731 intervencions quirúrgiques amb 60 cirurgians sense aturar-se durant els tres dies. O sigui que déu-n'hi-do el panorama. Després hi ha una anècdota molt curiosa que no puc deixar de compartir amb vosaltres, i és que durant l'època de la Guerra Civil Sant Pau continuava sent deficitari i hi havia molta fam, no només a la ciutat de Barcelona sinó també dintre de l'hospital. Tanta fam doncs, que la Mia es va reunir i no sabia com solucionar el problema. I com si la divina providència apareixés, no? Doncs en una reunió de la Mia, la cap, una senyora que tenia els ovaris molt ben posats, la cap de cuina, la cap de cuina es va presentar, va interrompre la reunió de la Mia per dir doncs, que feia falta menjar, no? Que els malalts que estaven ingressats a l'hospital només els hi podien oferir una pata al dia, i ella deia: oiga, que esto no puede ser, algo hay de hacer ustedes. Llavors, clar, els de la Mia, bueno, ¿y qué quiere que hagamos? Llavors, ella va donar una idea que em sembla absolutament brillant i que es va dur a terme, i és que hi va rebre l'autorització del doctor Francisco Esquerdo, que era el director mèdic de l'hospital, que el doctor Esteban recordarà qui és. Doncs el doctor Francisco Esquerdo era el cap de director mèdic de l'hospital i el cap de medicina interna, i va dir: bueno, pues hagamos lo que usted dice, porque realmente la situación es crítica. El que va proposar la dona cap de la cuina és que tots els conills que estaven al laboratori d'investigació de l'hospital que es deixessin d'històries d'investigacions. Llavors van agafar tots els conills, els van portar a la cuina i, en fi, va haver-hi més menjar per tots els malalts, no? I ja acabant i apropant-nos ja a la realitat actual, el gener del 68 s'inaugura el primer servei d'urgències de tot Espanya, amb la direcció mig imposada o mig voluntària del doctor Vicenç Artigas Riera, que és el pare del doctor Vicenç Artigas cirurgià, que alguns que estem aquí coneixem, i té lloc aquest fet. Ara us passaré un vídeo que dura minut i mig, però que és molt curiós, de quan, és un moment que us trasllado a viure a l'any 1968 a les urgències de Sant Pau. El Hospital de Santa Cruz y San Pablo inaugura un eficaz servicio de urgencia considerado como el más moderno de Europa. Motores para suministro de oxígeno y un botiquín con material de primeros auxilios. El servicio es permanente. La urgencia está organizada y debidamente prevista. En menos de 10 minutos pueden los médicos disponer del análisis de sangre de un recién internado y en brevísimo tiempo de una radiografía. Las unidades de cuidado, personal conjunto, son 120 el número de especialistas que prestan su colaboración en el nuevo servicio. Estas instalaciones barcelonesas constituyen una importante conquista para los tratamientos sanitarios en los que el tiempo juega papel decisivo. Història. A l'any següent, a l'any 69, s'inaugura també la primera unitat coronària d'Espanya, que dirigeix el doctor Modest García Moll, amb 6 metges i 10 infermeres. Aquí també hi ha una dada que no hem de deixar de banda sota cap concepte, no? El dimarts
8 de maig de 1984, al voltant d'un quart de 10 de la nit, té el doctor Josep Maria Caralps du a terme el primer trasplantament de cor exitós. Anys enrere, el marquès de Villaverde a Madrid, doncs, el familiar de Franco, doncs, va fer el primer intent a Espanya, però aquell trasplantament va durar dies. No? El trasplantament de cor del doctor Carals, doncs, va durar mesos. I no perquè vingui a parlar del meu llibre, però hi ha un capítol on explico el dia en el qual el doctor Caralps, tot el que va passar al voltant d'aquell dia del trasplantament, amb la sort que vaig tenir de compartir amb ell un berenar a casa seva, em va explicar tot el que li va passar i el que em va dir que em deixava escriure i el que no. Però sí que amb tot detall està allà descrit. A l'any 1997, juntament amb el meu estimat Palau de la Música Catalana, el Palau i Sant Pau, són declarats patrimonis mundials per la UNESCO. A l'any 2009 s'inaugura el nou hospital, que tindrà totes les meravelloses avantatges d'un gran hospital, però ja que tinc el do de la paraula, m'atreveixo a expressar la meva opinió personal que he compartit amb d'altres companys amb qui vaig gaudir i no tan gaudir moltes hores i moltes guàrdies a Sant Pau. L'actual Sant Pau no és l'antic Sant Pau. L'antic Sant Pau tot té les seves coses bones, les seves coses dolentes, però l'antic Sant Pau tots érem realment una família i ens coneixíem quasi tots i era una altra cosa. Lo d'ara, pues, en fi, suposo que havia de venir això, no? Però és una altra cosa. Aquest és l'actual Sant Pau, ja el coneixeu. I en fi, doncs, la promoció que recentment està fent tot el Departament de Comunicació de l'Hospital parla de Sant Pau, i jo ho recolzo com el primer, no? molt més que un hospital, i moltes vegades es parla, jo ho puc dir, no? Es parla de Sant Pau com el més petit de tots els grans, no? Els grans, doncs, Bellvitge, Vallebron, el Clínic, i Sant Pau, doncs clar, Sant Pau té 600 i pocs llits, Vallebron té 3.000, no? Però jo, ja que ho puc dir des d'aquí dalt, doncs ja ho dic, no? I per mi el més gran entre els grans és Sant Pau, ni que sigui per la seva història, no? I amb això acabo, i simplement, doncs, en fi, compartir amb vosaltres el que ja us he deixat caure alguna vegada al llarg de la conferència, doncs que des de finals del 2021 fins a finals del 2022, doncs, vaig escriure una novel·la històrica sobre tot l'Hospital de Sant Pau, començant, ara que ja ho sabeu, començant amb l'Hospital d'en Guitart, i la novel·la finalitza el mes de setembre del 2022 amb un acte amb el que jo vaig poder assistir, en el qual es va fer un comiat de tots els professionals de l'hospital, que ve d'una forma natural, ve desgraciadament per culpa de la Covid-19, doncs ens van deixar, i això, doncs, m'ha permet escriure aquest últim capítol de l'hospital, que, com us dic, acaba el setembre de l'any 2022. I ja està, dir-vos finalment, ja última dada, que a part de sentir-me orgullós del meu fill, jo tinc 3 filles i 2 fills, els 2 fills són les meves 2 novel·les, aquesta és la segona, doncs a part de sentir-me orgullós d'ell, dir-vos també, doncs, la decisió que tant amb la primera novel·la com aquesta vaig prendre en el seu moment, i és que els poquets ingressos que els escriptors rebem per la publicació d'una novel·la, que no us podeu imaginar el poquet que dona de si, és a dir, ara els escriptors que es guanyen la vida estan comptats amb les dues mans i potser les altres dues, però el poquet que jo aniré recaudant, doncs, anirà per entitats benèfiques vàries, perquè vull fer repartiment i tot això. En fi, gràcies, espero no haver estat massa llarg. I si em voleu fer alguna pregunta o fer algun comentari afegit, doncs amb total llibertat em podeu intervindre. Gràcies.
No sé si el doctor Sanz voldrà dir alguna cosa, que ens ha arribat. El cap de servei de l'agenda cultural del Col·legi de Metges. Amic Carlos, bona tarda a tots. En primer lloc, jo els demano disculpes. Estàvem en una reunió aquí al Col·legi de Metges i s'ha allargat i m'ha estat impossible doncs venir a presentar el nostre bon amic, en Carlos Paitubi, que és un, jo diria, quasi un habitual aquí dins de les activitats culturals del nostre col·legi. Els hi demano disculpes amb ell en primer lloc i a tots vostès. Jo tenia referència del seu llibre, sé que realment, com ens ha demostrat, hi ha arribat 5 minuts tard, la veritat és aquesta, però he pogut pràcticament veure tota la seva presentació. És realment un treball molt loable, un treball que hem d'estar tots orgullosos, perquè representa doncs la història, jo diria, dels hospitals des del punt de vista històric més importants de Barcelona, sense lloc a dubte. Tots els altres hospitals, que ell diu els grans hospitals, són totalment posteriors, però el que és a l'inici i la història hospitalària de Barcelona i de Catalunya és l'Hospital de Sant Pau. I crec que el doctor Carlos Paitubi ho ha manifestat i ho ha expressat i ens ho ha explicat d'una manera magistral. Crec que no solament li hem d'agrair nosaltres, el Col·legi de Metges, tots nosaltres, sinó tot el poble de Catalunya li hem de donar les gràcies. Moltes gràcies, Carlos Paitubi. Un bon aplaudiment. Sí. Et conec de vista. Sí, tal qual. I per què va ser? Per el mateix que passa ara, que no hi ha pressupost? Probablement, sí, sí. Entre el 13, que es considera acabat, fins al 16, que és quan decideixen, perquè inicialment volien enviar homes, no dones, eh? I tampoc he trobat clarament la raó per la qual van fer aquest canvi, i van decidir que fossin aquestes 6, que en fi, seran històriques, no? Perquè són aquestes 6 dones que van ser traslladades i van ser les primeres que van ocupar el pavelló. Aquí tenim unes preguntes que ens han fet gent que està connectada per via telemàtica, que ens diuen: voldria agrair al doctor Carlos Paitubi i al doctor Manel Sanz que hagin dedicat aquesta conferència a l'important història de Sant Pau, on jo he treballat 43 anys. És el nostre bon amic Jordi Craven, ben conegut, i aquí el col·legi també és ben conegut. També Jordi Craven ens diu: un fervorós aplaudiment per una investigació tan ben documentada sobre uns fets extraordinaris. Margarita García ens diu: la més calorosa felicitació per aquesta conferència. Ara és el meu hospital que em porta la salut i estic molt agraïda a la feina que fan. I un detall, el piano de Maria Canals, un detall molt humà. Gràcies. En Josep Camp diu: quan i per què es deixa de dir de la Santa Creu i només es diu Sant Pau? A veure, es deixa de dir de la Santa Creu quan llavors arriben aquell any d'abril de 1913 i llavors s'anomena Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. De fet, si fóssim estrictes,
haurien de dir Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. L'únic que per, diguem, no sabria com dir-ho, si per comoditat, per facilitat, doncs diem, doncs m'han visitat a Sant Pau, però si haguéssim de ser estrictes lingüísticament hauríem de dir doncs, me'n vaig a visitar l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Comprenc que és molt llarg, no?, dir-ho. Doncs seria una mica el símil, que això ho vaig aprendre també amb un senyor que en una conferència similar em va fer aquesta curiositat, que jo no ho sabia, igual vosaltres ho sabeu. En castellà és típic que quan vols abreujar un nom agafes la primera part, Francisco, Fran, no? Però en català Francesc no dius Fran, dius Cesc, no? Sí. No sé si té algun símil en algun sentit, no?, que agafes la segona part i agafes Sant Pau, no? No sé, jo crec que deu venir per aquí. També jo els vull recordar que nosaltres tenim una coral aquí al Col·legi de Metges. Ja saben que és la coral que ens representa amb gran èxit, la coral del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona i de l'Hospital de Sant Pau, que es van fusionar, i realment el que va ser promotor i més important de les corals va ser precisament la de Sant Pau, que després es va unir la del Col·legi de Metges, o sigui que tenim també un nexe en aquest sentit, amb aquest gran hospital de Sant Pau. Vostè volia fer algun comentari? Sí. Esperi un momentet, sisplau. Aprofito per donar les gràcies al doctor Craven pel seu comentari. En primer lugar, enhorabuena por el trabajo, la dedicación, el esmero y el reconocimiento que es inexorable. Yo quiero ponderar la labor realizada por el Hospital de Santa Cruz y San Pablo al doctor Galindo, patólogo que supo formar a nuestros profesores en los años 60 y 70. Una especialidad tan nueva como la anatomía patológica, él supo elevar el nivel en todo el país en este hospital. Vale. Muchas gracias. Gracias, gracias por su aportación. Soc la doctora Isabel Badell. He estat 48 anys treballant a l'Hospital de Sant Pau, abans de la residència fins que recentment m'he jubilat. I m'ha agradat molt la seva història, hi havia moltes coses que en coneixia, tota aquesta fase d'abans del 1400, no? Jo he viscut tots aquests canvis, no l'inici de les urgències, encara no hi era, però poc després, quan tenien les urgències a baix, jo sóc pediatra i hematòloga, però sentíem els nens quan arribaven des de l'habitació on dormíem els residents, sentíem quan arribava una laringitis, perquè ja entrava amb l'ambulància i la sentíem, ja baixàvem corrents, vull dir, és un tipus de fer medicina diferent de com es fa ara. I només li volia fer un apunt. Una fita important de l'Hospital de Sant Pau va ser l'any 1976, en què es va fer el primer trasplantament de moll d'os d'Espanya, que els seus artífices van ser el doctor Domingo Andreu Albós i Josep Cuell Herrero, i que jo era la més jove de l'equip, en aquell moment era resident. I és una fita important perquè doncs és el primer d'Espanya. L'afegiré a la presentació. No. Ja li passaré la diapositiva. Ho tenia en ment, però, i no és una excusa, però és el... Andreu Domingo. No és una excusa, però és el que us deia. Ja. No, i tant que sí. Gràcies. Bé, doncs, si no hi ha més comentaris, doctor Carlos Peitolí, una vegada més, en nom del col·legi, en nom dels aquí presents, en nom dels que estan connectats per via telemàtica, moltes, moltes, moltes gràcies, gràcies. I felicitacions pel teu gran treball d'investigació. Moltes gràcies. Amb tota confiança, si algú voleu... emportar-vos cap a casa un exemplar de la novel·la històrica sense cap mena d'obligació en absolut, doncs he portat unes quantes per si algú us la voleu endur a casa.